els ulls t'afirmo, hauria beneït per mirar-te en un dia rutilant, malgrat que l'ombra teva cada nit creu els meus somnis i els ulls secs roman. De què sou fet? De quins rars elements que tal número d'ombres us corona? Únic com sou, teniu ombres essents quan sols una ombra té cada persona. Si la imatge d'Adonis descrivim, certament que de vós fem calcs dolents. Si la galta d'Helena acolorim, veiem en vós tot l'aire dels avents. Quan parlem de l'abril o de la seda, la beutat vostra fa obscurir l'abril. I el temps fèrtil el vostre nom congrega i sou present en tot el que és gentil. Formeu-vos de qualsevol encant i a tothom supereu en cor constant. I atents els ulls i el rostre delicat a expressar la bellesa que tu tens. Perquè els elogis d'ells són profecies que la teva bellesa a tots auguren. Però són versos de pretèrits dies i aquells mots seus tan sols et prefiguren. I jo, que tinc la sort de contemplar-te, no tinc mots escaients per alabar-te. Com podré trobar el feliç estat quan el bé del descans tinc interdit? La nit, el pes del dia no ha lleujat i alhora suprimeixen dia i nit. Dia i nit, enfrontats mútuament, per torturar-me fan front comú. L'un em fatiga, l'altre em va al lament de trobar-me tan sol i lluny de tu. Per lluar el dia, dic que tu ets brillant i llum li dones quan es tapa el cel. I li dic
a la nit de bru semblant, que apagats els estels, llua el teu estel. Renyo l'altiva violeta, així. D'on robes, lladre dolç, el dolç, sinó del pit del meu amor? L'orgull purpurí que viu i et fa la galta un suau color, la sang del meu amor el va tenyir. Condemno el lliri per les teves mans i el marduix que ha robat els teus cabells i els rosers entre espines vacilants, desesperts blancs i turbaments vermells. I els que han robat tots dos, el blanc i el roig, també t'han saquejat el que respiren. Però el furt, orgullosos del seu goig, el venja un cuc menjant-se'ls fins que expiren. He vist més flors, però jo sé segur que han robat el color i l'olor de tu. No són com sols els ulls de l'estimada, ni com corall el seu llavi vermell. Per què el seu pit no és neu emblanquinada? Per què és fosc metall el seu cabell? Roses blanques i roges he admirat, però el seu rostre, roses, no conté. I qualsevol aroma és més preuat que aquell perfum que exhala el seu alè. M'enamora escoltar-la. I tot i així, sé que és més delitosa l'harmonia. No m'he creuat cap dea pel camí, ja que ella, en passa ferma, va fent via. I això no obstant, oh cels! Ella val tant que és fals anar-la amb altres comparant. Si fos un pensament la carn, substància inerta, l'orca espai no em pararia. Podria anar allà on vius, en la distància, des de la més remota llunyania. Així que importa si el meu peu està sobre l'indret més allunyat de tu? Va el pensament fins terra i mar enllà, tot just quan pensa el lloc on es vol dur. Però no sóc, em penso, pensament, per saltar llargues milles quan ets lluny. Sols dono temps al temps, en ple la ment, jo que tinc aigua i terra per encuny. No rebo d'elements tan lents, sinó llàgrimes denses, signes del dolor. El lleó es bussa l'urpa a temps voràs, devora en terra el germen terrenal, arranca els fins ullals al tigre audaç, crema la sang al fènix immortal. Fes tristor o alegria en el vol teu, fes el que vulguis, temps de peus de mim, a l'ample món i a la bellesa breu, però et prohibeixo el més terrible crim. No tallis en minuts el rostre de l'amat, ni tracis solcs la teva ploma antiga. Deixa'l en el teu curs
immaculat, vell paradigma que el futur abriga. Fes el que vulguis, temps antic. Viurà amor, jove sempre, en el que escric. Cansat de tot, pretenc la pau dels morts. La pau invoco de la mort, cansat de veure en l'estretor el mereixement. He vist néixer captaires amb talent. I el de mèrit alegrement ornat. I un qualsevol vestint-se de confort. I traïda la fe mesquinament. I la fe pura exclosa tristament. I l'aurífic honor fora de lloc. I l'alt honor humiliantment vetat. I la virginitat prostituïda. I la verge atrosment prostituïda. I l'equitat del seny tinguda en poc. I el just i excels humiliantment vetat. I per trampes la força reduïda. I la força per coixes lleis ferides. I l'art emmordassat sota els tirans. I l'art fet llengua que el govern té presa. I el talent oprimit per la bujó. I el boig doctor que sobre el llest preval. I cels lleials tinguts per ignorants. I el sa captiu del capità malalt. I el boig malalt del capità malalt. Cansat de tot això, morir voldria. Cansat de tot, de res, no puc fugir. Si deixa sol l'amor, la meva fi. Em dol que el meu amant sol deixaria. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Si tu ets el cant, per què el cant t'entristeix? Dolç, lliga'm dolç. I el goig invita. Per què estimes allò que no et deleix? O amb plaer aculls allò que més t'irrita? Si el ver acord dels sons, sotmesos a art, i en harmonia units, l'orella ofent, això tan sols indica que una part no és pas tot el conjunt que la comprèn. Cada corda és de l'altra la parella, l'una vibrant amb l'altra, compassades. Talment el pare, el fill, la mare vella, cantant a cor les més plaents tonades. El seu cant sembla d'un, però és de tres. I diu el cant: tu sol no seràs res. Quan en silenci a l'ànima m'acut el record de les coses que han passat, evoco amb un sospir les que he volgut i em dol de tot el temps que he malversat. Llavors ploren els ulls secs de natura pels amics que es van dur la nit sens fi, per l'angoixa d'amor que el temps no cura
per les dolces imatges de l'ahir. Puc, així, lamentar vells patiments i de dolor en dolor comptar amb desgrat el trist nombre de penes i laments que pago com si no els hagués pagat. Però si va a l'amic el pensament, són reparats els danys i el sofriment. Soy puta y mi coño lo disfruta. Lluís, què fas? Tanta poesia. Encén llums, David. David. Perdó. Bueno, hola. Res, ja que ens ha tallat, vale, doncs expliquem alguna cosa, com la vida sexual de Shakespeare. Vinga, va, expliquem, no? La, doncs us expliquem una mica la vida sexual de Shakespeare, que imagino que per això haureu vingut tots, no? Pel títol, sí. Tot el que sempre has volgut saber sobre la vida sexual de Shakespeare i mai no has gosat preguntar. S'ha escrit un munt de coses sobre la vida de Shakespeare en general i sobre la seva vida sexual en particular. S'han escrit articles de diari, articles d'opinió, assajos, s'han escrit... Sí, però no hem llegit res de tot això. Sí, però, atenció, sí que hem llegit... sí que hem vist una pel·lícula. Ah, sí? La de la BBC. A Waste of Shame. És brutal, aquella Boníssima. Pel·lícula. Boníssima. Però totes les pel·lis de la BBC són bones. I els documentals també. És que tenen pressupost, els cabrons. Els de prehistòria són boníssims. Sí. Bueno, total, que en aquesta pel·lícula... Està basada en els sonets, val? Sí. Que va escriure Shakespeare, que expliquen... Cada vegada els sonets estan basats en la vida sexual de Shakespeare. Ajà, ja ho han sentit, això. Val. Llavors, els sonets expliquen el període més emocionant de la vida sexual de Shakespeare i amorosa, que es basa en un trio amorós que va viure ell. No, un triangle amorós. Quina és la diferència? A més, bastant diferent. El triangle és per separat i el trio és alhora. Canvia la cosa. Doncs en un triangle amorós que va viure Shakespeare, quan es va enamorar perdudament d'un noiet i alhora... Però un amor allò platònic, un amor pur, un amor net, un amor homosexual, un amor... I alhora es va enamorar d'una dona... No té res a veure una cosa amb l'altra. I alhora es va enamorar d'una dona, val? Però era un amor molt més sexual, molt més porc, molt més guarro, molt més... Total, que tot va començar quan una dona molt rica de Londres li va demanar a Shakespeare que escrivís 17 sonets per regalar-los al seu fill. Feia 17 anys. Que complia 17 anys. T'enrotlles una mica, Maria. Perquè és molt interessant. Bueno, total, que li va demanar que escrivís 17 sonets parlant de lo meravellós que era l'amor, el matrimoni, tenir fills, perquè la mare volia que el noi es casés i no hi havia manera perquè era maricón perdut. No, Maria, a veure, no, era homosexual. Què passa amb els maricons? Res. Bueno, jo tinc uns amics que ho són. Jo no, Val, total. Val, total, que quan Shakespeare va anar a portar l'encàrrec a la dona en qüestió, es va conèixer noi, el noiet i es va quedar perdudament enamoradíssim. Allò platònic, allò que gairebé ni a la pel·li no el toquen tota l'obra. Bueno, però sí que el toquen una vegada. Total, que llavors li comença a escriure sonets preciosos d'amor pur, platònic i preciós. I que són els sonets que més t'agraden a tu, ja. Bueno. I llavors, paral·lelament a això, coneix a una dona, val? I inicia una relació molt, molt, molt sexual amb ella. Bueno, de fet, això és que l'he dit jo, La coneix en un puticlub perquè era una puta, bàsicament. No, a veure, no, era una servidora... Ei, què passa amb les putes? Prostituta. Jo tinc moltes amigues que ho són. Jo no ho soc, Bueno. Total, la coneix en un puticlub perquè, com tots sabeu, i si no ho sabeu ja us ho explico jo, Shakespeare cada dia, quan acabava la funció, el que feia era anar-se'n de putes. De prostitutes. Com és que anava de puta Shakespeare? Doncs perquè la dona en aquella època era un objecte sexual i o bé servies com a puta o bé servies per criar com una conilla. Una veure. És així. Jo crec que era més fer algun pecat i havia de pagar, perquè si no, no. Bueno, total, que aquesta dona, els sonets, si els heu llegit una mica o si ara us agafen ganes de fer-ho, se la coneix com a Dark Lady i és una cosa que ens té bastant intrigats perquè en realitat no era negra, no, la tia. No era de color, Maria. Què passa amb els negres? Jo tinc molts amics que ho són. Jo, no.
El cas és que només devia ser una mica fosqueta de pell perquè era mora. No, Maria, era àrab o... Eh! Un altre cop, els moros, què passa amb els moros? No passa res, els moros. Bueno, total. Tinc molts amics que ho són. Total, que un bon dia la seva amant desapareix del puti club i ell comença a buscar-la desesperadament per tot arreu i no sap on s'ha ficat. I resulta... Que no sabeu on és. Que ha trobat un amant ric. I que no sabeu qui és l'amant. Que l'amant té. I que és el noiet. És el triangle, aquí tenim el triangle que no trio amorós. Triangle amorós. Llavors l'escena de la pel·li és brutal. Sí, sí. Perquè ell segueix el noi i va parar a casa d'ella i els veu allà a la finestra els dos. Bueno, és l'escena que més agrada de la pel·lícula. No? I comença a escriure els millors sonets. Total, que al final, lo de la sífilis. Sí, al final ella, que és molt intel·ligent, amb tots els diners que ha recollit dels tios, se'n va cap a França, on té el seu fill esperant-la. A tot això la tia era gabatxa. No, no era gabatxa, Maria, era francesa, per l'amor de Déu. Què passa amb els gabatxos? Ja sabem que tens molts amics gabatxos. Collons. Bueno, total, que era... Jo no ho soc, eh? Se'n torna cap a França i abans d'això li encomana la sífilis a Shakespeare, que era coneguda com el mal francès. Això ho explico jo, que tu no ho saps gaire. Hi ha el tros aquest de la sífilis que podreix les genives, bueno, podreix la pell per dins, no? I llavors hi ha una escena que és boníssima, aquesta escena sí que és bona, i no la del balcó, que és la que s'està mirant davant el mirall, Shakespeare, i s'està mirant les genives i les té totes negres perquè podreix la pell. I és quan decideix tornar-se'n a casa seva, al seu poble, Stratford-upon-Avon, que és on té dona i fills, perquè tot això, a tota aquesta història, Shakespeare té dona i fills, o sigui, un campió, vamos, una cosa increïble. Ja està, l'orgull masculí. Bueno, total, que tot això està molt bé saber-ho i per això us ho hem explicat, però tampoc cal que us feu palles mentals, cadascú és lliure de fer el que vulgui, intentant saber quin personatge és cadascú d'aquest triangle, perquè no és el que hem pretès. Simplement hem pretès explicar una història d'amor i desamor entre tres persones amb la qual tots us podeu identificar, perquè hi ha les coses meravelloses de l'amor, les putades de l'amor, els moments fantàstics i els moments tristos, i punt. Una cosa interessant que vull dir, això més personal, les traduccions que hem utilitzat al català, que n'hi ha moltes dels sonets, són dues que estan en decasíl·lab, que una és del Txema Martínez, la més nova, i l'altra és del Gerard Vergés, que ja és un clàssic. Maria, una cervesa? No. Maria, vols una oliva? No, gràcies. Total, que hem utilitzat aquestes dues, llavors utilitzem una per les parts més líriques, ens va molt bé perquè té molt de lirisme i molta música, i l'altra té més jocs de paraules, és més punyent, i llavors l'hem utilitzat més per les parts on hi ha més xitxa punyent. I trobem que el resultat està prou bé. Als traductors els hi va semblar fantàstic. I la veritat és que ha de ser molt difícil traduir sonets de Shakespeare al català. I aquests dos ho han aconseguit molt bé. I, bueno... Bé, després, si voleu, en parlem una mica, perquè és que és una cosa fascinant. Superinteressant, Maria. Sí. Uau. A mi? Vinga, va. Nou i bell com el sol.
Que cuidadós vaig ser abans que marxés, tancant a pany i clau les bagateles, perquè per al meu ús no les usés cap mà falsa, en les més segures cel·les. Tu, que fas de les joies artifici, del meu pitjor dolor el confort més car, tu, el millor entre estimats i el pur desfici, ara ets botí del lladregot vulgar. A tu no et vaig tancar en cap cofre ocult, tret d'on no ets, tot i que em crec que sí. Dins el meu pit, aquest gentil bagul, on a plaer pots sempre anar i venir. I aquí, em temo, també pots ser robat. Fa lladre l'honra, un premi tan preat. Aquell temps, si arriba mai o no, en què et mostris hostil els meus defectes i en què hagis posat fre a tanta bondor, no deixant-te portar pels teus efectes, contra aquell temps, quan passaràs distant, ignorant-me amb els sols de la mirada, i quan l'amor en odi transformant, la teva sigui una actitud gelada, contra aquell temps, aquí i ara em defenso, jutjant els mèrits meus, que són estrets, i alçar la pròpia mà contra mi penso, per tal de protegir tots els teus drets. Les lleis t'emparen per poder deixar-me, i no n'hi ha cap pugui obligar a amar-me. Veig que el temps deforma amb mans esprives tresors superbs d'una anterior centúria. Quan veig caigudes torres ahir altives i l'etern bronze esclau de mortal fúria. O quan veig la famolenca mar guanyar espai sobre la platja desitjada, o la terra avançar-se a l'oceà que sigui la pèrdua igualada. I quan veig que tal canvi determina que la grandesa perdi l'apogeu, llavors a meditar em du la ruïna, que el temps vindrà a endur-se en l'amor meu. Tal pensament em mata. Ploraria per
por de perdre allò que més volia. Fas música, tu, música meva, quan sona aquesta fusta beneïda que amb dits gentils i dolços et fas teva i amb cordes i amb acords confons l'oïda. Envejo els salts dels martellets lleugers besant les palmes tendres de les mans i els pobres llavis que no en cullen res, me'ls enrogeixen fustes arrogants. Prendrien a les tecles lloc i estat, dansa que entre carícies tan conforta, allà on gentils els dits han venerat, més que uns llavis vivents, la fusta morta. Insolent s'alegra així. Dóna-li a ella els dits i el llavi a mi. És desgast d'esperit. Erma vergonya. La luxúria en acció. Abans, la luxúria es culpa i sang i perjuri i carronya. I extrema i cruel i ruda i falsa i fúria. Gaudida i menyspreada tot seguit. Raó enllà, una recerca i quan ja passa, raó enllà, vida que s'engolí. Forjat per fer embogir i se l'empassa. Y probada el dolor.
els bonics mals que llibertí comets. Si el teu cor s'ha absentat de mi algun cop, t'escauen molt, tan jove i vell com ets, perquè et segueix la temptació de prop. Si ets gentil, prou que vals una batalla. Si ets preciós, prou que vals per ser assetjat. Quin fill de dona, si una dona el balla, la pot deixar si abans no l'ha guanyat. Ni del meu tron te n'has pogut estar i et lliures a la vella edat rebel que et porta al vici, fins i tot allà on doblement se't força a ser infidel. A ella, que treus i la bellesa encalça, i a tu, que em dius que la bellesa és falsa, take all my love, yeah? Take them all. What has a little more than thou hasn't before? No love, my love, that thou mayst true love call all mine was thine before this call more than. If for my love thou my love receive, I cannot blame thee for thou my love usest. But yet, be blamed if thou thyself deceive by willful taste of what thyself refuses, and to forget thy robbery, gentle thief. Although thou steal all my poverty, and yet, love knows it is a greater grief to bear such wrong than hates known injury, lascivious grace, in whom all ill well shows. Kill me with spite, yet we must not be. Fous. Pren-me'ls, amor, sí, pren-los tots, amor. Què tens que no has tingut abans de més? Doncs cap amor, amor, cap pur amor va ser el meu teu abans d'aquest de més. Si reps pel meu amor no et puc culpar d'ús aquest meu amor. Se't culpa si et deceps el propi amor tastant el que refuses per amor. Et perdono el saqueig, lladre gentil, malgrat que em robes tota la penúria. L'amor sap que és un sofriment més vil l'afront d'amor que l'odi de la injúria. Gràcia lasciva, mostres tot el mal. Mata-me insults, però sigue'm lleial. Odia'm, doncs, quan vulguis. Millor ara. Ara que el món es llença a contrariar-me, doblega'm el parany que el destí para i no tornis més tard a rematar-me. Quan el meu cor escapi el sofriment, no vinguis rere un mal tan ben guanyat, ni donis pluja a l'alba en nits de vent per allargar un estrall planificat. No em deixis al final, si em vols deixar, injuriat per les penes més mesquines. Vine al principi amb mi i podré tastar el pitjor dels destins als quals m'inclines. I nous dolors, que avui em són dolor, no ho seran si els comparo a perdre't jo. El que hagis fet, no sentis desconsol. La font d'argent té fang. Punxes la rosa. Núvols i eclipsis celen lluna i sol. I el més tendre capoll, el cuc reposa. Tothom comet errors, i jo el primer. Amb raons, disculpant-te l'actitud, prevaricant per fer-te una mercè i exculpant-te els pecats en promptitud. T'exculparé la sensual ofensa, de rival passo a ser el teu advocat, actuant contra mi en legal defensa.
que així l'amor i l'odi has enfrontat. De tal manera, sóc còmplice teu, oh dolç lladre, que em robes el que és meu. Si et sóc esclau, què fer si no buscar cada hora i tots els temps el que tu vols? No tinc cap temps preciós per conservar, ni cap servei llevat del que resols, ni renyagoso l'hora que s'allarga el rellotge per tu, sobirà meu, ni puc veure en l'absent la gresa amarga. Un cop al teu servent li has dit adéu, ni gosa preguntar el lloc on t'han vist, ni els teus afers, gelós, el pensament. Visc i no penso en res, com l'esclau trist, tret d'on ets i d'aquell que fas content. Pel teu desig, l'amor beneit gentil, tot i el que fas, no pensa mai res vil. Que ella et pertanyi no és el mal pitjor. Bé que vaig estimar-la tendrament. Que tu siguis d'ella sí que és gran dolor. I perdo a Camp Nafra íntimament. Amants culpables, us excusaré. Tu l'ames perquè saps que jo l'amava. I ella m'estima tant que fa el paper d'admetre't per l'amor que jo et donava. Si et perdo, de l'amiga és tot el guany. I si perdo l'amiga, el guany és teu. En tot cas, si us trobeu, a mi em feu dany, imposant-me entre els dos aquesta creu. Però, amic meu, si tu i jo formem-ho, ella m'estima a mi, estimant-te a tu. Se va a ver un follón que no sabe dónde se ha metido. Por favor. No, David, torna a donar. Va. Torna. No, ara, hosti, és molt difícil, Lluís. No fotis. Pues res. Ara, explica'ls-hi tu. Parlem de sexe, no? Que abans no n'hem acabat parlat. No sé, bueno, que m'he enrotllat i no hem parlat de sexe. Ves? Bueno, el cas és que dels 154 sonets que va escriure Shakespeare, només n'hi ha dos, que parlin explícitament de sexe. Dos de 154, sí. I nosaltres hem titulat l'obra Tota la vida sexual de Shakespeare. Això se'n diu màrqueting, senyors. Bueno, total, que hi ha aquests dos, que són el 135 i el 136, que són molt divertits i estan molt bé, perquè Shakespeare a l'original fa un joc de paraules amb la paraula will, que en anglès vol dir moltes coses. Fem una cosa, n'agafem un i us el traduïm així sobre la marxa. Serà una traducció cutre, però perquè veieu que bé que sona l'original i que difícil ha de ser traduir això. Joel, tens per allà el sonet, el 136? El 136? Sí. No, Maria. Doncs l'hauries de tenir. No l'hauria de tenir, Maria, l'hauries de tenir tu. A veure. No, Maria, sempre quedem igual i sempre em dius que el tinc. Pots jo. Pots buscar-lo, que segur que l'acabaràs tenint tu, com sempre. Eh? Lluís! El sonet. Quin sonet? El 136. Si tens tu, sí. No, jo no tinc. No tens el sonet? Però tinc molts amics que el tenen. Bueno, total. 130 què? 136. El joc de paraules que fa Shakespeare en aquests dos sonets dèiem que és amb la paraula will, val? Que vol dir moltes coses en anglès. En primer lloc vol dir el futur del verb to be, que és el verb ser, em posa en futur. Després també vol dir com a nom voluntat, desig, també desig sexual. 36? No només, però també... Sí, 136! No només sexual, però també. I llavors també era el... Hòstia, la cervesa, me cago en nena. Espera.
era el diminutiu del nom William, que és com es deia William Shakespeare, i també és com es deia el noi de qui es va enamorar, també es deia William. I, el més picant de tot, Shakespeare també utilitza, amb una excepció no tan coneguda, però que és per referir-se a les parts sexuals, tant masculines com femenines. Total, que hi ha un batibull aquí de Wills, que, bueno, no us ho creureu. I llavors, clar, cada Wills s'ha de traduir d'una manera diferent, perquè si no parla gràcia. Jo llegeixo en anglès i tu tradueixes. Ah, molt bé. Molt bé. Ah, molt bé. Diu així. Lluís, para una... Una estoneta quietet. Però ja acabem. Ja acabem, vale? Bueno, però va. Diu. Que t'encara del Denis, eh? Vale. Vinga. Whoever had her wish, thou has thy will. Tothom té el seu desig i tu tens el teu will. And will to boot, and will in over plus. I un will de més. No, un will a més i un will de més. More than enough am I that vex thee still. Estic de més, ja que t'irrito. To thy sweet will making addition thus. Com per unir-me al teu dolç will. Will thou, whose will is large and spacious, not once vouchsafe to hide my will in thine? No permetràs, tu, que tens el will gran, espaiós, ni per una vegada deixar que s'introdueixi el meu will al teu? Shall will in others seem right gracious? El teu will davant d'altres serà amable. And in my will no fair acceptance shine? I el meu will no l'acceptaràs? The sea all water, yet receives rain still. El mar sent tot aigua... Rain? Rain. El mar sent tot aigua, encara rep la pluja. And in abundance added to his store. I en aquesta abundància, i en la seva abundància, suma l'aigua al que ja té. So though being rich in will... Per tant, tu... Sent rica de wills... Add to thy will one will of mine to make thy large will more. Afegeix-li una ampolla de més per fer la filla més gran. Sí, més o menys. Vindria a ser això, realment. Gràcies, Lluís. Bueno, diu... Let no one kind, no fair beseechers kill. No siguis dolentot amb mi. No sé. Think all but one and me in that one will. Pensa en tots i en un i a mi en aquest will. No està mal. No està mal, però el proper dia el tradueixes tu, guapa? Vale. Thank you.
això fins que l'àngel dolent expulsi el món. Fins que l'àngel dolent expulsi el món. Fins que l'àngel dolent expulsi el cor, que el cor meu has nafrat, ferint l'amic, ferint l'ànima mia. No bastava amb que jo fos torturat, que fos esclau l'amic també calia. Si a mi, amb cruel mirada, m'has robat, per què l'amic el teu esguard em pren? Sense ell, sense mi, sense tu, sol m'he quedat, tres cops vençut per un triple torment. Empresona'm el cor, el teu dulci, i sigui el meu amic, el meu hostatge. Presoner jo, però ell, guardat per mi, mai no m'he de queixar de l'esclavatge. I s'escaurà que sent presoner teu, teu seré, i teu serà tot el que és meu. I ara que he confessat que ell és tot teu i visc hipotecat pel que tu vols, jo em perdré, perquè així l'altre jo meu me'l tornis amb els seus constants consols. No ho faràs. Ni ell podrà ser lliure així. Ets cobdiciosa i ell és oportú. Ell va signar fiança per a mi. I el vincle fort davant de tu. Vols usar l'estatut de les més velles? Tu, usurera, que t'obres tot a l'ús. Per mi, contra l'amic deu tot querelles. I jo el perdo, pel meu ingrat abús. L'he perdut, i tu et tens a ell i a mi. Ell ho paga, i no sóc lliure ni així. Thank you.
tot em ser brut. Pot ser fals, sense haver-ho jo sabut. Poder que el meu cor, els teus vicis, no incrimina. I que els ulls veuen fals allò que és bé. I que crec que la llum ja no il·lumina. D'on neix el teu encant en la maldat? De manera que el mal fas atraient. I disposes de tal habilitat com perquè em sembli bo allò que és dolent. Qui t'ha ensenyat a fer que t'estimés? Quan jo, tan sols, t'hauria d'avorrir. Més que altres, jo t'estimo. Encara més que l'odi que ells i tu sentiu per mi. Si indigna en mi l'amor has despertat, jo em crec digne de ser per tu estimat. Què és semblant a un hivern per a mi ha estat? El teu allunyament, goig d'un any breu. Quant fred al cor, quants jorns d'obscuritat. Quin desolat desembre a tot arreu. I tanmateix era el vell temps d'estiu. Venia la tardor de fruits turgents, portant d'abril carregament lesciu. Com bucs de viuda, gràvits de sements. Però tanta bondor no era res més que orfes sense pare i desesperançats. Que en tu rauen l'estiu i els seus plaers, i lluny de tu els ocells resten callats. Si canten és tan trist el seu accent que s'esblaimen els brots l'hivern tement. Ara ja et conec. Tu estimes el que hi veu i jo sóc cec. Amor cec i llunàtic, què m'has fet als ulls que ja no veuen el que miren? De la beutat coneixen el secret, però bé i mal confonen i capgiren. Si els ulls, corruptes per esguards d'ardor, amb badia comuna han fondejat, per què amb l'esguard dels ulls has fet l'arpó on el seny del meu cor resta clavat? Per què el cor ha de creure reservat aquell camp on tothom hi entra saqueig? O sostindrà el meu ull que no s'ha errat veient bellesa en un semblant tan lleig? Els ulls i el cor s'han ben equivocat i esclaus són ara
de la falsedat. Sigues tan cauta com cruel. No pots forçar en desdeny la meva paciència. No sigui que el dolor em presti aquells mots que mostren que de mi no tens clemència. Si alliçonat pogués, desitjaria que em diguessis mentint que m'has amat. Com el malalt que es troba en l'agonia i augura al metge un sanitós estat. Perquè, sense esperança, embogiria. I boig de tu podria mal parlar, que hi ha en el món pervers tanta falsia, una folla impostura un foll creurà. Dóna'm, per protegir-te el teu esguard, tot i tenir el teu cor una altra part. No ploris més per mi quan sigui mort. Quan sentis la campana amb tocs virils dient al món que sóc tan sols record d'aquest món vil i visc amb cucs més vils. Ni recordis si veus aquest escrit, la mà que el va crear. T'estimo tant que vull que el teu enyor es torni oblit perquè no m'hagis d'enyorar plorant. O si potser em llegeixes quan només el meu cos sigui fang mesclat amb fang, no aboquis el meu pobre nom i fes que es podreixi l'amor dins de la sang. No fos que el savi món al morir jo rigués mentre despulla el teu dolor. No ploris més per mi quan sigui mort. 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 No longer mourns for me when I am dead. When you shall hear the surly solemn bell, give warning to the world that I am fled. From this my wall with vilest words to dwell. Wenn du dich nicht bis klein erinnern rein, an den, dass ich mich liebe dich so sehr. Ich möchte dich deinem Traum vergessen sein, wenn an mich dein Geld für mich ist mehr von der. O si potser em llegeixes quan només el meu cos sigui fang mesclat amb fang, no abordis el meu pobre nom i fes que es podreixi l'amor dins de la sang. Les teves walls should look into your mouth and ask you with me after I'm gone. No ploris més per mi quan sigui mort. No ploris més per mi quan sigui mort. No ploris més per mi. Thank you.
els impediments a l'enllaç de dos cors. És amor fals el qui muda davant dels mudaments i és deslleial si els altres deslleials. L'amor és sòlid, far que difon llum enmig de la tempesta i la foscura. Estels per als nebilis sense rum, estel d'oculta força allà a l'altura. No és joguina del temps i la bellesa pot desmunyir-se de la seva falç. Igual com l'amor salva l'escomesa dels temps d'ara, espera els temps finals. Si estic en un error i es demostrés, jo no estimat ningú ni he escrit mai res. I si em demostren que estic equivocat, jo mai he escrit ni mai.